Bon dia a tothom. Gràcies per estar en aquesta segona jornada a l'estand de la Diputació de Barcelona en aquesta setena edició de l'Smart City Expo World Congress. Comencem avui amb l'eix de l'eficiència i sostenibilitat i per fer-ho farem parlant de les destinacions turístiques intel·ligents a la demarcació de Barcelona. Per això ens acompanyen els doctors Francesc González, de la UOC, i el Damià Serrano, coordinador de l'Observatori del Turisme de Barcelona. Dono pas tot seguit al Damià Serrano. Damià? Bon dia a tothom. Gràcies per estar aquí en primera hora per escoltar-nos una miqueta aquesta presentació d'aquest projecte que hem fet des de la Diputació de Barcelona, en concret des de la Gerència de Serveis de Turisme. Un projecte dinamitzat des d'una unitat que és el Laboratori de Turisme de la Diputació de Barcelona. Nosaltres tenim en aquest laboratori un seguit de línies de treball. Hi ha una línia de treball que fa 5 anys que estem desenvolupant, que és el treball de la recerca aplicada per l'interès dels municipis de la província de Barcelona en l'àmbit del turisme, i aquest treball el fem habitualment amb les universitats. Busquem convenis de col·laboració amb universitats per intentar tractar temes que a vegades treballs a nivell més de consultoria o a nivell intern doncs, són difícils de poder abordar. Hem fet treballs relacionats amb l'excursionisme, que és un dels temes que, més importants a nivell d'activitat a la província de Barcelona. Hem fet treballs relacionats amb els indicadors de turisme sostenible, amb la col·laboració també de la universitat. I en aquest cas, el que avui tenim ganes de presentar-vos aquí és un treball que el laboratori ha desenvolupat conjuntament amb la Universitat Oberta de Catalunya, la UOC, i en concret amb el Departament de Turisme. És un treball que teníem moltes ganes de presentar-lo perquè l'hem estat desenvolupant en els últims any i mig, gairebé, per tant ha sigut un treball llarg, intens, en el qual hi ha hagut diferents fases de desenvolupament. La gràcia de treballar amb grups de recerca, com és el cas de la UOC, és que els treballs són treballs molt intensius i molt extensos. I d'aquest treball en podem treure moltíssimes conclusions, algunes molt aplicades que de forma immediata els municipis en què han participat podran rebre aquesta informació i poder-la adaptar en la seva presa de decisions. I d'altra informació que a nosaltres serà de molta vàlua perquè no teníem. Hem fet anàlisis amb tècniques com pot ser les entrevistes en profunditat, hem fet enquestes a turistes sobre la percepció i l'ús que tenen de la tecnologia dels que ens visiten, i el que objectivament estàvem buscant que era tenir una fotografia sobre l'estat del desenvolupament de l'Smart Tourist Destination, l'estat de la intel·ligència turística de les nostres destinacions. Volíem fer una fotografia d'en quin punt es trobàvem en relació al nivell de desenvolupament d'aquestes destinacions turístiques que tenim i la seva adaptació als estàndards d'una destinació turística intel·ligent. Per la meva part no gaire més, jo us voldria introduir el Francesc González, el doctor Francesc González, que ha sigut l'investigador principal d'aquest projecte conjuntament amb un equip en part que també ens acompanya avui aquí, i la nostra idea doncs, és no només fer aquesta presentació avui i el recull que es pugui obtindre, sinó també fer un seguit de presentacions d'un informe que estem ara maquetant, que publicarà la sèrie Turisme de la col·lecció Eines de la Diputació de Barcelona, i que en breu també tindreu a disposició amb un e-llibre a través de la pàgina web. Us deixo tots vosaltres amb el doctor González. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Damià, i els assistents. Avui és un dia per nosaltres doncs alegre perquè podem presentar un projecte ja acabat i tancat. Bé, els projectes no es tanquen mai del tot, perquè una de les coses doncs que ens ha fet aparèixer aquest projecte són moltes més preguntes per seguir treballant endavant, per anar endavant amb més plantejaments de quina és la via a seguir més adequada per diferents tipus de municipis i de destinacions turístiques per assolir la intel·ligència turística.
i això doncs és un punt de partida també per nosaltres. Però bé, com que avui és un dia de presentar resultats, doncs intentarem fer una síntesi. Aquest projecte ha estat realment extens, ha durat gairebé 2 anys i ha donat molt d'informació. Un dels objectius que teníem, com ha dit el Damià, marcats per la Diputació, era obtenir una radiografia a 2016-2017, i creiem que això s'ha pogut fer d'una manera fidedigna. Ara també hi ha una altra part de pair les dades. Aquí només hi ha una, el que us passaré ara és una primera aproximació. Ara s'han de pair bé les dades i analitzar-les encara més a fons perquè hi ha molta informació. En tot cas, el projecte té un contingut molt aplicat. El que volem nosaltres és que això sigui una eina. Hem creat un sistema d'indicadors, hem generat un quadre de comandament que es pugui ser d'utilitat als municipis, i pensem que aquesta és la finalitat principal d'aquest projecte, que es pugui utilitzar a partir d'ara. Això està en mans de la Diputació, creiem que està en bones mans, i que la difusió que se'n pugui fer a tot el territori i que cada municipi, cada destinació pugui fer-ne ús, doncs, seria realment satisfactori per nosaltres. Però bé, de què parlarem avui? Bàsicament d'aquests 4 aspectes. Parlaré una mica del concepte de destinació turística intel·ligent, ja que és el que hi ha darrere del que estem presentant avui. Molt breu, intentaré ser molt breu, suposo que tothom té una mica d'idea de què és, però intentaré posar 4 pinzellades al respecte. Parlarem de les principals aportacions que hem tingut que hem pogut realitzar en aquest estudi, amb alguns exemples i algunes dades, i després ens centrarem en l'aspecte tecnològic. Bàsicament hem analitzat 4 àmbits en aquest projecte: aspectes de sostenibilitat, aspectes de governança, aspectes d'innovació i producte turístic i aspectes de tecnologia. Avui potser, donat el marc en el qual estem, posarem una mica més l'èmfasi en aquest àmbit tecnològic, però ja, com us dic, resultats dels altres àmbits també. I finalment algunes conclusions. Al voltant del concepte de turisme intel·ligent i de destinació intel·ligent, doncs simplement un petit repàs de quina és l'herència, d'on venim i una mica els elements constitutius bàsics d'aquestes destinacions turístiques intel·ligents. Provenen, en el fons, són smart cities una mica, diguéssim, diferenciades. Hi ha un concepte d'objectiu que es desmarca una mica del que és la smart city, més centrada en la qualitat de vida dels residents i la satisfacció d'algunes necessitats de component d'infraestructures, d'equipaments, etc., per millorar aquesta qualitat de vida sempre a través de la integració tecnològica. Però el que agafa la destinació turística és un enfoc sobretot cap a la satisfacció del turista. D'altra banda, també s'ha de diferenciar el que seria l'e-turisme del turisme intel·ligent, bàsicament des del punt de vista en què es vol integrar tot el sistema tecnològic amb el funcionament de la destinació turística. Bé, per tant, és un recorregut que agafa parteix de l'Smart City i acaba evolucionant cap a una forma diferent d'entendre l'ecosistema de la destinació, diferent a la del turisme. Això és una definició clàssica de lo que és la destinació turística intel·ligent, i que una mica és una carta als Reis. Si això fos real, doncs evidentment hauríem d'anar tots a buscar aquest tipus de plantejaments estratègics per generar competitivitat. Però bé, l'he posat aquí perquè no sempre les coses surten com vols que surtin en les definicions, i una mica la conclusió, una de les conclusions d'aquest projecte, i disculpeu que comenci gairebé pel final, és que això encara no succeeix, no està
ni molt menys desenvolupat. Bé, també a nivell conceptual, tres visions diferents de les destinacions turístiques intel·ligents que jo crec que són importants tenir-les sempre sobre la taula, perquè és el que després haurem de treballar i interessa saber des de quin punt de vista es pot fer. Hi ha una primera aproximació, diguéssim, conceptual que et planteja la destinació turística intel·ligent com una solució tecnològica, però poc raonada o poc pactada socialment. És aquesta aproximació infoestructural en què l'aproximació és dir, posem tecnologia per solucionar problemes, però no ens fem massa les preguntes de com això repercuteix socialment i quin tipus de necessitats són prioritàries, etc. Són solucions tecnològiques, però que amb la que pretenen ser innovadores, però a vegades les innovacions tecnològiques no serveixen per gran cosa si no estan una mica pactades i reflexionades. Hi ha una segona visió que seria fruit d'aquella herència de les smart cities cap a les smart tourism destinations que us he dit, el focus centrat en el turista, la satisfacció del turista com un element clau de la visió estratègica de les destinacions turístiques intel·ligents. Això és una visió interessant perquè pot generar propostes de millora de la satisfacció dels turistes, però no té en compte moltes vegades el conjunt del sistema d'una destinació que són turistes, residents i també empreses turístiques i evidentment això pot generar biaixos. Si es pren com a punt de partida exclusivament aquest satisfer les necessitats dels turistes, estem deixant de banda que hi ha altres components en la destinació que no són els turistes i que també doncs, poden tenir necessitats de la seva millora en la relació amb el turisme. La destinació turística intel·ligent proposa millorar l'experiència dels turistes, però si es quedem aquí doncs també queda una mica coixa. I finalment hi ha aquesta altra visió que és més integradora, més crítica també, i que planteja el fet social. La construcció social d'una destinació turística intel·ligent no passa només per l'ús de la tecnologia com a solució per a tot, no passa només per satisfer els turistes, sinó que ja incorpora altres elements. És un nivell segurament conceptual més crític i també més integrat de com ha de ser una destinació quan s'intenta generar propietats d'intel·ligència turística. Aquí, per tant, comença a introduir-se altres aspectes com la sostenibilitat, arribar a la competitivitat a través de la sostenibilitat o plantejar els balanços, els efectes positius i negatius d'implantació de tecnologia o de gestió intel·ligent del turisme. Per exemple, els riscos, després a la part d'enquestes als turistes ho veurem, els riscos que pot suposar també el plantejament del risc en l'estratègia de turisme intel·ligent. Bé, això era una visió amb una pinzellada molt ràpida de lo que nosaltres entenem o les diferents visions que hi ha sobre turisme, sobre destinacions turístiques intel·ligents i que doncs, d'alguna manera han condicionat l'anàlisi. El nostre anàlisi, per començar ja a tocar algunes coses, parteix d'una diagnosi sobre el que ja existeix. És a dir, hem volgut posar sobre la taula l'any 2016 què hi havia en turisme intel·ligent i en ciutats intel·ligents, de fet, perquè no hi havia prou informació només amb les destinacions turístiques, però hem volgut veure a l'estat espanyol quines accions concretes en intel·ligència urbana i en intel·ligència turística existien. Per això vam fer una anàlisi de benchmarking a partir de totes les fonts disponibles que vam trobar, des de les més clares per al nostre interès d'objecte d'estudi com és
el Plan Nacional Integral de Turisme de Sagitur, que impulsa accions i que genera fons i recolzament tècnic per millores o per introduir accions de turisme intel·ligent, fins a altres més d'abast més moderat, però que també ens interessava recopilar. Bé, en definitiva, vam intentar buscar tot el que hi havia en marxa l'any 2016 en aquest tipus d'actuacions. Això no es pot llegir, perdoneu, però bueno, simplement és perquè veieu els diferents àmbits que ens interessava recopilar informació de totes les accions finançades que s'estaven fent en aquest moment, des d'aspectes de governança fins a passant per sostenibilitat i qualitat de vida, sostenibilitat ambiental i territorial, mobilitat, aspectes més d'innovació i d'impuls econòmic, fins al grup final d'accions específiques sobre turisme i sobre tecnologia aplicada al turisme. Això és una mica el que vam anar recopilant. D'on? Doncs d'aquestes, al final, 25 ciutats seleccionades, des de la Vall d'Aran fins a Marbella, passant per Palma, ciutat de Palma, en què algunes en base a plans de Smart Cities i altres en base a plans més que plans, amb projectes d'accions per l'impuls del turisme intel·ligent, doncs hi havia en aquell moment en marxa. Són accions que, a veure, no és que ens hagi estat fàcil recopilar-les, vull dir, vam tenir problemes d'accés a la informació, estem parlant a vegades de transparència com un dels objectius de la gestió de la informació i d'entrada doncs ja tenim problemes per aconseguir-la, per fer estudis d'aquest tipus. És un parèntesi, però que m'agrada fer per abordar la reflexió. En tot cas, bé, nosaltres vam procedir a buidar tot el que vam trobar, després els hi vam passar fitxes amb la nostra pròpia elaboració als responsables dels projectes i després ells ens les retornaven o no. Alguns ens les van retornar i corregir i ampliar, altres simplement doncs, es va desaparèixer el contacte allí. Però en tot cas va ser bastant exitós perquè d'aquestes 80 ciutats a les quals vam interpel·lar, 25 vam tenir resultats i ens va poder facilitar informació. Bé, què vam trobar en el marc de l'anàlisi del benchmarking, en el que s'estava fent el 2016 en les ciutats i destinacions turístiques espanyoles? Doncs vam trobar una situació de, si comparem el que serien accions en ciutats intel·ligents i destinacions turístiques intel·ligents, hi havia un cert desequilibri, és a dir, no als dos tipus de ciutats no els interessava el mateix, els fons, els projectes finançats, la càrrega estratègica que hi havia al darrere amb unes i altres, a partir d'aquests fons doncs no era el mateix. Tenint en compte que les accions no necessàriament estaven totes implementades, sinó que era la llista que hi havia en aquell moment disponible d'accions. Algunes estaven fetes, altres estaven en vies de fer-se i altres simplement constaven com a una possibilitat. Però bé, recollint-ho tot, perquè no vam poder-ho separar per tipus d'estat d'implementació, recollint-ho tot, aquesta seria una mica la imatge que sortia. Les ciutats intel·ligents tenien en la governança, sobretot les accions vinculades a la governança, el seu pes específic. Les destinacions turístiques estaven, evidentment, més centrades en aspectes d'accions vinculades al turisme. Però és interessant remarcar que un 10% de totes les accions, de 900 i pico accions que vam recopilar, un 10% de les accions de les ciutats intel·ligents estaven també pensant en fer coses en turisme i està bastant equiparat les accions de tecnologia en turisme entre ciutats i destinacions turístiques. És a dir, que hi ha un interès també en les ciutats no turístiques per incorporar aspectes de turisme intel·ligent i a vegades són les ciutats no turístiques les que incorporen, són més pioneres en l'avanç d'aspectes de tecnologia turística. Com a mínim, a nivell quantitatiu, es nota que hi ha un interès.
evidentment també les ciutats turístiques veiem que hi ha una preocupació per d'alguna manera ordenar la qualitat de vida de la seva ciutat a partir de les accions en turisme intel·ligent, perquè moltes d'elles tenen a veure amb aspectes de sostenibilitat, per exemple. Bé, és una visió així molt radiogràfica, però que crec que ja és interessant remarcar aquest interès de les ciutats pel turisme intel·ligent i aquesta visió de les ciutats turístiques o de les destinacions turístiques des d'un punt de vista urbà. Aquí baixem una mica el nivell d'anàlisi i ens centrem només en el que són accions vinculades amb aspectes turístics. Dit molt ràpidament, sobta bastant que la major part de les accions que estan dins de la categoria de turisme no corresponen a aspectes, diguéssim, de hard tecnològic. No vull comentar ara un per un perquè això serà molt llarg, si no es farà molt pesat, però la idea que ressalta és aquesta. Però si a més a més agafem les accions en tecnologia turística, és aquí, bueno, podem dir que hi ha accions de millora de la imatge, de la comercialització, que poden passar més o menys per aspectes, per introduir aspectes tecnològics, però bueno, si ens centrem ja directament amb els aspectes de les accions que milloren la tecnologia en turisme, també ens va sobtar que aquí només analitzem les destinacions intel·ligents, també ens va sobtar aquesta visió, diguéssim, clàssica de l'aprofitament dels projectes Segitur, etc., en destinacions intel·ligents. En el fons estem veient que d'una banda, com hem vist abans, s'aprofiten més per elements d'ordenació clàssic tradicionals de les destinacions i d'una altra banda, quan s'entra a veure a fer la valoració tecnològica de les accions en tecnologia i turisme, doncs són accions també bastant soft. La major part, gairebé la meitat de les accions anaven destinades a promoure doncs, aplicacions per a mòbil i codis QR. En canvi, pràcticament sistemes de Big Data, Open Data, etc., doncs, no surten, són molt minoritàries. Sí que és cert que una acció d'aquestes pot tenir un impacte bastant gran, la repercussió pot ser molt important i només comptabilitza una vegada, diguéssim, però tot i així sobta bastant que aquesta aproximació a la visió tecnològica i turística de les destinacions sigui doncs, més soft que no hard. Bé, simplement acabar de reflectir això que he comentat, aquesta idea de que no existeix una estratègia al darrere clara. Hi ha uns fons, hi ha un finançament, es posa sobre la taula, es lluita per ell i quan s'aprofita o quan s'aconsegueix no sembla que s'aprofiti estrictament per generar un procés de diguéssim, tecnologització, sinó que apareixen a vegades amagats una espècie de plan renove sobre aspectes que s'haguessin pogut fer amb altres fons. Iniciatives parcials, iniciatives poc madurades, agafem una mica el context, pedaços per entendre'ns, i que no acaben de respondre amb una voluntat de pla, de planificació. Salto la següent, l'anterior diapositiva. I vaig directament també a una de les parts que més ens ha interessat en l'estudi, que és el coneixement de la demanda. Nosaltres estem començant a treballar, dic nosaltres, dic la comunitat científica, estem començant a treballar des de fa poc temps aquest tipus de realitats de les destinacions turístiques intel·ligents i un dels dèficits que veiem en els estudis actuals és que no es té massa en compte el punt de vista dels turistes, no es coneix massa el que pensen els turistes sobre la tecnologia, com l'utilitzen i evidentment això és crucial per a les destinacions
intel·ligents si volen aplicar realment estratègies de comercialització, de producte, etc. Això ens dona peu amb aquesta enquesta a poder veure alguns aspectes interessants de com entenen els turistes la tecnologia i com això pot influir en el seu comportament futur. Nosaltres això no ho vam analitzar, no ho preguntàvem, però sí que es dona pautes de possibles incidències o influències de la manera d'entendre la tecnologia en el comportament futur dels turistes, dels consumidors, en definitiva. Bé, per fer-ho vam fer una enquesta modesta, però que creiem que és prou significativa, amb dos municipis molt representatius del sol i platja, com són Sitges i Calella, i que ens van aportar doncs, tota una sèrie d'informació en base a diferents aspectes que ens interessava conèixer. Com utilitzen la tecnologia els turistes que quan estan en vacances, quan estan de vacances a la destinació, quina és la seva acceptació de l'ús de la tecnologia, és a dir, la veuen com un aliat, la veuen com una nosa, és útil, el seu ús futur el tenen clar, què els representa a nivell de millora de l'experiència turística, incloíem algunes preguntes al voltant d'aquest aspecte, el que dèiem al principi, que és prou important, aquesta tecnologia és innocua o també els hi pot representar alguns riscos, alguns plantejaments ètics, etc. Això ho preguntava. I finalment, l'ús de les xarxes socials, també és un tema que interessava i que vam incorporar a l'enquesta. Tot això acaba després traduït en veure alguns perfils diferenciats, ara ho explicarem, i entendre si valorar si hi ha un perfil únic de turista digital o no. Ja us avanço que no és així. Bé, doncs alguns resultats, això passaré ja una mica ràpid perquè si no em menjarà molt de temps. Sobre l'ús de la tecnologia o sobre l'expertesa en l'ús de la tecnologia, els turistes que visiten Calella i Sitges, les destinacions de sol i platja de l'enquesta, i que són bastant representatius del conjunt del mercat, doncs són realment, si no experts, no tenen cap problema en fer ús de la tecnologia i la dominen. És interessant aquest nombre, aquesta xifra primera del 66% d'usuaris que fan servir smartphone, que no vol dir que no n'hi hagi més, sinó que simplement són els que ho fan servir exclusivament, que els dispositius mòbils que utilitzen només fan servir smartphone. Pot haver altres que combinen amb tauletes, amb PCs, el que sigui, amb portàtils, vaja, el que sigui. Però, evidentment, aquesta xifra és interessant. Més de la meitat, amb el simple, només amb el mòbil, ja passen per la visita turística. I, evidentment, tenen capacitat de manejar-la i són relativament experts en ella. Tenen una acceptació d'ús molt elevada, ho valoren com a una eina útil, com una eina relativament fàcil de fer servir i li donen un pes important en la seva pràctica quotidiana. Tampoc entraré ara a detallar les dades, però el que es veia clar és que l'acceptació d'ús és molt elevada. Aquí també és interessant perquè quan entres a valorar aspectes de com contribueixen els dispositius mòbils en general, no només els smartphones, tot plegat, en la valoració de l'experiència turística, és a dir, si actuen com a marcadors de l'experiència turística, doncs ja les xifres comencen a disminuir. Els valors, això serien les respostes d'acord i molt d'acord, les respostes top. Aquí la valoració de com incideix sobre l'experiència turística l'ús dels dispositius mòbils ja és bastant menor. I el fet de que tinguin una acceptació d'ús molt alta, molt elevada, implica, això s'hauria de relacionar evidentment amb tècniques específiques, però ja d'entrada, només a nivell descriptiu, ja veus que hi pot haver una associació entre el fet de que
valoren molt l'ús, l'acceptació d'ús dels dispositius mòbils i tenen un risc, una percepció del risc bastant reduïda. No deixa de sobtar que hi hagi un 25% de turistes que els agradi rebre missatges de comercialització i de venda de productes. És una xifra interessant. O no deixa també de sobtar que només la meitat dels individus, dels turistes, estiguin preocupats per temes de localització, de possibilitat de saber on ets o d'ús de dades per tercers. Evidentment és més de la meitat els que reconeixen que els hi molesta, però pensàvem que seria més. Per tant, hi ha aquesta relació amb el risc molt, molt suau. Bé, en tema de xarxes socials, això també seria per fer un estudi només a banda, però simplement destacar que hi ha un ús real, que el turisme, diguéssim, respon a un fet individual, però també a un fet col·lectiu, un fet social, el fet de que la comunitat de viatgers està present en el moment que es fa turisme, t'acosta a la xarxa social, t'acosta a la teva realitat quotidiana i al teu lloc d'origen, i això també es posa de manifest. No d'una manera, diguéssim, apabullant, però existeix una força de la xarxa social en l'experiència turística, és un driver de l'experiència turística. Hi ha algunes dades interessants també que s'haurien d'anar matisant això que acabo de dir, però en el conjunt funciona així. Interessant també el fet de que poden fer de prescriptors, els turistes que reconeixien que tenien seguidors, encara que fossin familiars, amics, etc., coneguts, també la seva percepció almenys era que els feien cas, un bon percentatge dels turistes que fan servir les xarxes socials els hi fan, els seus seguidors després els hi fan cas, és a dir, poden seguir consells, recomanacions, etc. Ara també és cert, aquí no sé ara si surt en la pantalla, però hi havia una pregunta en què es valorava si les vacances serien, no serien les mateixes sense l'ús de xarxes socials. Aquí el percentatge era menor. Per tant, no és un fet que sigui estrictament percebut com una necessitat, però sí que després té uns efectes secundaris bastant interessants. I finalment vam treballar a nivell de clústers el que implica els diferents perfils recopilats en una sola radiografia, podria ser això. Hi ha un perfil que és bàsicament protecnològic, el turista enganxat, està una mica caricaturitzat, però en el fons vindria a ser això, el turista connectat 24 hores i que necessita el mòbil o el dispositiu mòbil per satisfer la seva experiència. Però després es trobava un altre perfil, aquest és el primer, és bastant lògic, bastant intuïtiu, però ens trobàvem després un altre perfil potser més amagat, que és el perfil de l'escletxa digital, el turista que a vegades no tant el dispositiu mòbil, sinó el fet d'haver-lo d'usar necessàriament o haver-se obligat a utilitzar-lo per buscar determinada informació, per accedir a determinats llocs o per interpretar determinats aspectes de la destinació, que li costava i que tenia reticències. Aquest és un altre perfil. I després el tercer, que és el que us comentava abans, aquest turista prescriptor que té un ús de les xarxes socials més enllà de la satisfacció personal i que que contempla doncs una influència sobre tercers, i a vegades molta gent. Bé, passo també aquesta perquè ja hem comentat bastant el tema dels turistes, i simplement una darrera part de l'estudi, que de fet és la que a nosaltres ens interessava més obtenir, que és parlar de la radiografia de les destinacions a base d'un sistema d'indicadors en turisme intel·ligent. Aquesta realitat l'hem pogut obtenir
i a partir de dues fonts, d'una enquesta que es va fer d'autodiagnosi i més a més l'obtenció d'estadística existent i la recopilació per part nostra, doncs va permetre, com us deia al principi, elaborar 80 indicadors en 4 àmbits diferents i que ens permeten realment conèixer la realitat de 2016 de les destinacions intel·ligents a Barcelona. Bé, no passaré els 80 indicadors, ni molt menys, però perquè veieu una mica on estaven els punts forts i punts febles, 3 o 4 exemples. En el cas de la cobertura de telefonia mòbil ja es veuen alguns petits problemes. No tots els municipis tenen una cobertura òptima. Evidentment, si la primera peça de la infraestructura turística doncs ja té algunes pegues, doncs hi ha un camí per recórrer. Vaig de pressa. Quan afinem una mica més i entrem en aquells elements tecnològics que han de capacitar les destinacions per obtenir rèdit d'intel·ligència, com per exemple l'ús de sensors, doncs la realitat en el mapa es mostra encara més escadussera. Quan ja entrem a aprofundir, posem-ho en el context de les accions de benchmarking que hem vist al principi. Quan més avancem en l'aspecte de tecnologia aplicada al turisme, més dificultats o menys real o menys tangible és aquesta realitat en les destinacions, en l'ús dels sensors, però faríem el mateix amb Open Data, amb Big Data, etc. Precisament aquesta és la imatge en blanc pràcticament quan es demana si s'utilitza Big Data. I això està preguntat, això està preguntat i per tant és una autopercepció dels propis responsables que ja tendeixen a pujar les valoracions. Per tant, és que pràcticament no hi ha res. Bé, una altra aportació, una altra dada de l'estudi interessant és que valoràvem l'ús de la tecnologia per diferents aspectes, per la gestió de la informació, per la comercialització, etc. Doncs tenim que més enllà d'elaborar enquestes, això sí que es fa als turistes, evidentment, i tenir canals d'informació 24 hores, més enllà d'això, després hi ha usos bastant més limitats de la tecnologia intel·ligent. També les aplicacions per dispositius mòbils apareixen, però no hi ha gaire estratègia de comercialització per mail. Tenim relativament escassa estratègies de posicionament a internet, etc. Bé, simplement remarcar aquesta idea del dèficit en primer infraestructura bàsica tecnològica, després també en aplicació d'aquesta de softwares i de components de mesura i d'aplicació d'estratègies per a la comercialització, etc. a partir de la innovació tecnològica. Altres aspectes que també hem contemplat. Bé, estem en un moment en què el turisme intel·ligent s'està reformulant o està intentant definir-se, autodefinir-se, i un dels aspectes claus és el tema de compartiment, el tema de com el producte turístic i els serveis turístics han d'anar incorporant aquest sharing, aquest fet de compartir. En el cas del nostre estudi vam fer una petita mostra, no vam entrar molt a fons perquè era impossible per tema de temps, en veure quins tipus de productes i serveis s'estaven compartint, estaven generant aspectes de cocreació a les destinacions de Barcelona. No és una mala situació la que vam observar, simplement agafant tres propostes, una d'allotjament, una de guies turístics a partir de gent local i una de gastronomia també amb persones del territori que obren la cuina de casa seva, i aquestes tres plataformes doncs ens mostren una realitat d'una certa cocreació, però sobretot pel tema d'allotjament. El tema d'Airbnb és el que acaba donant aquí major pes. Per tant, tot i que existeixen iniciatives, més enllà de la de l'allotjament i de la
de la gran empresa com és Airbnb, quan entres a un nivell d'iniciatives de compartiment molt més locals, molt més properes, també hi ha un cert dèficit. Un altre exemple també de com el territori, diguéssim, està assimilant o intenta treballar el tema de la tecnologia per a usos intel·ligents. Bé, en el cas dels museus, aquí vam veure dues coses, que a nivell d'infraestructura és molt escassa, a banda de tenir wifi i de tenir presència a xarxes socials, poca cosa més. I després també, potser més interessant, el fet dels punts forts i punts febles que aquesta enquesta de 26 museus, això és una enquesta dins de l'enquesta, de 26 museus de dimensions normalment reduïdes, mitjanes, en quant a assistència de públic, doncs veiem que hi havia una percepció de la tecnologia per part d'ells, de l'ús de la tecnologia contrastada. Hi havia uns aspectes forts en base una mica a la capacitat de generar impacte sobre la imatge i sobre la comercialització, però després hi havia també una sèrie d'aspectes febles vinculats a que no els semblava adequada com a eina per a fidelitzar, no els semblava tampoc una aportació pel seu funcionament logístic, etc. Per tant, hi havia una divisió de temes en què la tecnologia doncs podia quedar una mica diluïda. També els recursos necessaris per portar-la a terme era un factor que pot explicar doncs el fet de l'anterior pantalla, que hi havia poca aplicació, però en tot cas també es veien alguns dubtes bastant essencials sobre la capacitat de la tecnologia per transformar determinats aspectes del seu funcionament i dia a dia. Bé, aquesta segurament la coneixeu més, és el que està actualment, o el 2016, la xarxa de seguidors dels 27 municipis que van entrar en l'estudi de les seves oficines de turisme. També doncs, hi ha unes certes mancances. Un 48% d'aquestes, gairebé la meitat, per tant, d'aquestes oficines de turisme no feien ús de les xarxes socials. Després d'haver fet tot el tractament del sistema d'indicadors, que hem intentat doncs reflectir alguns aspectes puntuals amb aquestes darreres transparències, anem a veure una mica i passar molt ràpid, amb una sola diapositiva intentaré explicar, els resultats del quadre de comandament. El que vam fer és traduir aquest sistema d'indicadors amb uns macroindicadors, uns indicadors de síntesi que ens proposava, a partir d'un valor òptim desitjable, ens proposava una situació per a cadascun dels municipis, per a cadascun d'aquests indicadors, és a dir, si estaves per sobre, per sota o en el nivell del valor òptim, i aquests indicadors sintetitzats també pels quatre àmbits que nosaltres havíem considerat. El resultat aquí ja comences a veure les coses realment tal com són. I bàsicament és que necessiten una millora important, les recomanacions que es puguin fer a nivell municipal, per exemple, passen en primer lloc pel fet de que el que nosaltres anomenàvem un índex de cobertura, és a dir, la informació que nosaltres havíem pogut aconseguir per treballar aquells indicadors, en quina proporció ens l'havien pogut voluntària o involuntàriament proporcionar als municipis. Doncs és un indicador interessant per veure que un primer pas a fer és realment crear aquesta informació. Alguns municipis no ens havien proporcionat ni la meitat dels indicadors necessaris per poder fer el quadre de comandament. Per tant, això és un primer punt. Però després, si veiem el nombre de sintetitzar molt, el nombre de valors, el percentatge d'indicadors per sobre del valor òptim, en el conjunt dels quatre àmbits, tecnologia, innovació, sostenibilitat i governança, doncs estem ni una quarta part. Val? Evidentment, els que estan per sota, doncs el percentatge és molt més gran, al voltant del 60 i pico.
en definitiva, existeix una situació manifesta de dèficit en la major part dels indicadors, sense entrar en detall de en quin àmbit és més manifest aquest dèficit, però en el conjunt doncs cal realment s'està partint d'un nivell molt, molt baix. Bé, per anar tancant ja, algunes coses que he anat molt, molt de pressa i evidentment hi ha molta més informació de la que es pot sintetitzar aquí en mitja hora, però vist una mica aquests exemples, aquesta situació de les accions, de la comptabilització d'accions, de la resposta dels turistes i de la visió del territori, que això no n'he parlat, però també la vam incorporar, vam fer entrevistes i vam fer enquestes, o sigui, entrevistes en profunditat a responsables de la gestió de les destinacions, empreses, etc. Agafant tot plegat el que he presentat aquí i altres aspectes que, com dic, no ha donat temps de treballar, ens donem compte d'una sèrie de coses. En primer lloc, que no hi ha una acció estratègica. Es pensa, una de les coses que preguntàvem amb un Delphi que vam fer amb experts era si es creia que la destinació turística intel·ligent era un nom, era una moda, o era una realitat que venia per consolidar-se. Gairebé tothom ens va dir que sí, que era una realitat i que més valia aprofitar-la. Veiem que quan es posen negre sobre blanc les propostes, quan es creen accions, això no respon a un model ni planificat ni estratègic, sinó que, com us deia abans, és una mica un plan renove, és un aprofitament de fons en el moment que altres fons de revitalització de destinacions no estan disponibles i s'aprofita una mica per fer altres tipus d'accions. Això és una primera conclusió. No és molt optimista, com podeu veure, però és la realitat que vam contrastar. Per tant, la idea és un desideràtum més que no pas una realitat, i a més no s'està articulant d'una manera lògica i estrictament estratègica. De totes maneres, sí que hi ha diferents percepcions des del territori, des d'aquells que s'ho creuen i estan fent coses, fins als que són reticents i no és que no vulguin fer, sinó que pensen que els hi pot contrariar el seu model turístic. Per exemple, doncs ens trobàvem amb destinacions de rurals i de muntanya que, bueno, ens deien, ostres, però si jo el que vull és que el meu client desconnecti, no vull que la tecnologia... Això és una mica una visió molt naïf, si voleu, però després, que no deixa de tenir el seu argument, però després també ens deien ells mateixos, bueno, estem aplicant, anaves preguntant i anaven sortint coses, estem aplicant un sistema de tracking amb sensors. I quins resultats ha tingut? Doncs no hem tingut temps d'analitzar-ho, no tenim prou gent, no som prous per saber quins són els resultats, perquè no ens ha donat temps de fer l'anàlisi. Bé, són elements de reflexió. Si entenem aquesta radiografia com un punt de partida, que realment és un punt de partida que està a un nivell molt baix, encara queda molt de camí per fer, però no deixa de ser un desideràtum factible, almenys a un escenari a mig termini, se'ns plantegen en aquests propers 5-10 anys tres opcions, o tres camins, tres escenaris, com li vulgueu dir. Això passarà, és una moda passatgera, s'ha posat de moda com altres conceptes? Probablement no, perquè hi ha una percepció clara de que la competitivitat passa per, entre altres camins, també la intel·ligència turística. Això és una realitat que hem pogut contrastar. Ara bé, una altra cosa és com això es posi en marxa. El segon escenari és realment el turisme intel·ligent una proposta clara, amb un full de ruta ben marcat i amb unes pautes de planificació que puguin permetre l'ordenació territorial? Doncs també és poc factible, tal com estan ara les coses, tal com està ara la realitat, no sembla que hi hagi un interès clar i potent per enfocar el valor
potencial de la intel·ligència turística per traduir-lo a un pla, per traduir-lo a un pla director concret, ja no dic a nivell regional, sinó fins i tot a nivell municipal, que en aquests moments només n'hi ha comptant ciutats turístiques i no turístiques, podríem parlar de dos o tres només que estan en marxa. Ara bé, l'escenari a mig termini que considero més factible, i això és l'últim ja que us diré avui, és aquest darrer, de model de transformació gradual de les destinacions. Estem en un punt de partida en què es considera que és més que una moda, més que un concepte, i no tenim un pla, diguéssim, identificable per com fer aquest pas cap a la competitivitat. Llavors, el que jo crec que és l'escenari més plausible és que hi hagi un accés gradual, primer, a donar a conèixer exactament què implica, quin és el balanç, el cost real de la implantació, quines són, parlant ja només amb destinacions turístiques, quins són els models de destinació que necessiten determinades inputs de turisme intel·ligent, quins altres potser no cal que necessitin, no necessitaran necessàriament els mateixos. Per tant, hi ha una feina de donar a conèixer primer, de posar sobre la taula una anàlisi de cost i benefici, sobretot quan estem parlant d'infraestructura i tecnologia que tenen una amortització, són a vegades cars i tenen una amortització lenta i canvia molt sovint la pròpia tecnologia, etc. Per tant, donar a conèixer possibilitats, ampliar aquest coneixement amb un cop, diguéssim, identificats aquelles destinacions que millor s'identifiquen amb el model de turisme intel·ligent o que estan en millor condició, punt de partida per portar-les a terme, començar a fer plans pilots, i a partir d'aquests plans pilots, si tenen realment l'efectivitat i la vitalitat necessària per poder engrescar a d'altres, doncs també començar ja a fer un sistema de planificació més ambiciós. Això evidentment pot quedar en no res o pot anar molt més enllà. Dependrà una mica de que estudis com el que hem presentat avui es puguin difondre entre els interessats i que aquests interessats, bàsicament doncs, les destinacions turístiques, es posin les piles. Avui dia, a data d'avui, tenim aquest escenari, és un escenari des del punt de vista de l'acció i de la implementació d'accions pobra, però també hi ha una sèrie d'aspectes més positius que hem vist. Per exemple, com us comentava, l'acció proactiva de moltes destinacions, almenys amb la visió del potencial i amb la visió d'autocapacitat de generar a terme iniciatives més organitzades. Veurem en els propers anys com això es va vehiculant. Moltes gràcies.